En aquest vídeo veurem com podem exportar el nostre document llarg. Com a resultat de la nostra classe, nosaltres primer de tot vam agafar una sèrie de recursos que volíem utilitzar, els vam importar com a temes dintre del nostre document llarg. Després vam agafar alguns d'aquests recursos o diferents fragments i els vam incorporar dintre del tema pissarra. I ara se suposa que els alumnes han sortit, hem fet alguna acció a la pissarra, potser han fet un problema. Com a fruit de la interacció del nostre alumnat, el nostre document llarg s'ha enriquit amb la pròpia acció docent de l'aula. I ara tenim un document llarg que suposem que està enllestit i el que volem fer és exportar-ho, bé sigui a PDF, bé sigui com a presentació de PowerPoint, bé sigui com a imatge o com a format HTML i poder-lo oferir, si volem, als nostres alumnes. Bé, què és el que hem de fer? L'opció és anar a fitxer i seleccionar la funció desacom. El que passa és que abans de desar aquest document hem de tenir en compte que si el desem ara mateix tal com està, no només desarà el tema pissarra, sinó que també desarà tots aquests documents adjunts que nosaltres ja hem agafat la part que ens interessava i els hem ficat dintre del tema pissarra. Per tant, el que hem de fer és, primer de tot, suprimir aquests temes que ens van ser útils per fer la classe, però que ara no volem que surtin dues vegades. Per tant, tots aquests temes els anem suprimint. El vídeo no l'agafarà, és a dir, només copiarà els arxius de text, per tant el vídeo es pot quedar perquè no el copiarà. Suprimim el PowerPoint, dient que sí. Llavors, ara tenim només el tema pissarra com a únic arxiu de text i sí que anirem a fitxer, direm desacom. Com veieu, em permet primer de tot seleccionar la carpeta on vull desar el fitxer. En el meu cas, el desaré a la carpeta d'escriptori. Em permet donar un nom. I també em permet definir en quin format el vull desar. El vull desar en format HTML, o vull desar-ho com a imatge, o bé ho vull desar com a PDF, o bé ho vull desar en format PowerPoint. Qualsevol d'aquests formats és vàlid. De fet, ho farem en tots tres formats. Diem desar. I en una miqueta de temps agafarà tot el meu document que té format llarg i el transformarà primer de tot en format presentació, és a dir, en format PowerPoint, que és el primer que he demanat. Fixeu-vos, el procés en molt poquet temps finalitza. I ara, si anem a l'escriptori, podrem veure que aquí a l'escriptori tenim aquest PowerPoint que he generat a partir del meu document llarg. Fixeu-vos. Puc anar a les diferents pàgines del PowerPoint i les puc visualitzar. Molt bé. Podem fer el mateix amb qualsevol altre format. Si tornem un altre cop al tema pissarra, podríem fer el mateix, fitxer, desacom. I ara, per exemple, podem definir que volem desar aquest document, ara en format PDF. Diem desar i un altre cop, en molt poquet temps, agafarà tot aquest document llarg i me'l passarà a PDF. L'avantatge d'això és que si jo, per exemple, vull agafar aquest document i oferir-ho als meus alumnes per mitjà del Moodle o el que sigui, tindré la possibilitat d'agafar a partir d'aquí. Veieu, no he seleccionat que la carpeta on el volia era la carpeta era l'escriptori, per tant el que ha fet és que me l'ha desat a documents. El passem a l'escriptori i el mirem. És més del mateix. Com veieu, tenim ara un document PDF i en aquest document tenim diferents pàgines. Aquesta seria la primera, la segona, successivament, igual que abans. Abans era en format PowerPoint i ara això és en format PDF.
I també ho podríem deixar com a imatge. Seria més del mateix. La diferència és que si ho deixem com a imatge, el que fa és que per a cada pàgina del meu document genera una imatge nova. És a dir, fixeu-vos, faríem deixar com, després diríem que el volem a l'escriptori, volem que es digui la meva classe, i ara volem que el deixi en format, per exemple, JPG. I hem deixar, un altre cop fa tot aquest procés, i com veureu ara el que passa és que em generarà una imatge per a cadascuna de les pàgines en comptes de generar un únic document. Mirem el resultat i aquí tenim totes aquestes imatges a l'escriptori. Aquesta seria, per exemple, una d'elles. Molt bé, això seria tot.